Bueno, els valencians, Toni, els valencians som els que més deguem per càpita. Deguem 44.000 milions. Això són pràcticament tres pressupostos de la Generalitat. I en l'informe d'experts diu que aquest deute dels valencians és bàsicament per l'infrafinançament que hem patit any rere any. Veient les declaracions de Rivera i d'alguns dirigents de Ciutadans en contra de solventar el deute, dis-li històric o dis-li com vulguis, com solucionaria Ciutadans aquest deute de 44.000 milions que tenim els valencians? Quina mesura proposta?